Cuando vas cumpliendo cifras, lo que habla en principio bien es de tu trabajo, ¿no? El poder llegar a este número de partidos significa que hemos sido capaces de hacer las cosas muy bien, no solamente yo, sino obviamente mis jugadores y toda la gente que trabaja en el Real Madrid para conseguir que, digamos, que este proyecto pues tenga el reconocimiento de la gente, ¿no? Yo creo que el estar 600 partidos significa que la gente valora tu trabajo y en ese sentido pues estoy muy contento y muy satisfecho. Hablar de recetas de éxito es muy difícil. Yo creo que soy una persona que se centra mucho más en el día a día, en el trabajo diario, en la mejora diaria, sabiendo que vamos a tener días buenos, días malos, pero intentar mantener una línea y un camino. Y no hay mayor receta que eso, ¿no? El trabajo, el intentar ser competitivos cada día y el intentar que la gente valore el esfuerzo de tu equipo. Yo creo que todos tienen al final algo especial, pero siempre recuerdo el primero que ganamos en la primera Copa del Rey que ganamos conmigo de entrenador en el Palau Sant Jordi. Bueno, llevábamos muchos años sin conseguir un título, en el Sant Jordi contra el Barça. Bueno, yo creo que fue un poco la sensación de confianza que dio al equipo, ¿no? El saber que éramos competitivos pero que también podíamos ganar, ¿no? Y bueno, pues obviamente ese primer título tiene algo de especial, aunque, como te digo, pues todos tienen algo y todos tienen un gran recuerdo. Creo que el equipo ha ido creciendo y ha seguido siendo competitivo. Tenemos grandes rivales en todas las competiciones y cada partido para nosotros tiene su importancia. Es lo que tiene el Real Madrid, el saber que todo el mundo quiere ganarte, que cada partido es una oportunidad para nosotros y que a la vez tenemos que aceptar esa sensación de que todos los equipos van a luchar a muerte para ganar al Real Madrid. Pero siempre hemos aceptado muy bien esa competencia y el equipo ha sido siempre muy competitivo, algo que para mí es obligatorio. Sin el trabajo de cantera nosotros no seríamos lo que somos. Yo creo que la idea de club y la idea de equipo parte desde que un chaval entra con 12 años o 13 años en la cantera. Saber lo que es ser competitivo, saber lo que significa vestir esta camiseta, y el valor que yo le doy a eso es el valor que se le da desde dentro y que gracias al gran trabajo de Alberto Angulo y todos los entrenadores del club conseguimos que salgan jugadores competitivos que puedan llegar a jugar en el primer equipo y al nivel que está en el primer equipo. Estamos muy orgullosos del trabajo de cantera, en el cual también hemos conseguido en los últimos años grandes títulos y a la vez grandes jugadores que han salido a llegar a jugar a alto nivel. Siempre pongo el ejemplo de aquel día que perdimos con el Fenerbahce y nos quedamos fuera de la Final Four. Yo creo que aquel día habló magnífico de nuestro equipo, pero habló magnífico de la afición. La afición reconoció el trabajo del equipo y eso es algo que no se consigue con victorias. Obviamente las victorias ayudan, pero el hecho de que la gente esté apoyándote en las buenas, en las malas, y que un día como ese, cuando pierdes, la gente te pida salir, que reconozcan el trabajo de los chicos, habla, bueno, pues eso, de esa comunión, de que ver al equipo pelear, sufrir, ganar y que intenta siempre dar el máximo. Esto es algo que desde el primer día hemos intentado transmitir a la gente, porque ellos nos lo transmiten todos los días y la prueba la tenemos en un Palacio que está siempre lleno y apoyando a su equipo. Com esteu? Benvinguts a un nou podcast de confinament. En aquest inici ja de la desescalada estan de moda les fases. I nosaltres avui volem parlar també d'algú que està a la moda, en aquest cas és de Pablo Laso, com haureu endevinat en el vídeo que acabeu de veure, en aquest homenatge que li van fer després dels seus 600 partits i els seus 16 títols com a entrenador del Real Madrid, que es diu aviat, però per arribar fins aquí hi ha un camí ben llarg i avui ens encarregarem d'analitzar-lo, com sempre, amb els nostres especialistes. Saludo ja en primer lloc al Rubén Sancho. Rubén, com estàs? Molt bona tarda. Hola, bona tarda des del confinament. Bona tarda. David Armadas, com estàs? Molt bona tarda. Senyor Mateu, que m'he assabentat que darrerament et tracten de senyor. Per tant, senyor Mateu, bona tarda. Has estat molt ràpid perquè això ho acabo d'explicar. És molt ràpid. Ho lligues tot amb una facilitat. M'encanta, David. Jordi Marín, com estàs? Bona tarda, família Pick and Poppy de 24 segons. I Raúl Donoso, com estàs?
Molt bé, molt bona tarda. T'he preguntat a tu, Rubén, què tal? També et pregunto com estàs, però suposo que estàs bé i m'agradaria que ens ensenyessis què portes avui, perquè el David sempre porta samarretes de bàsquet, però també el Rubén. Maccabi Tel Aviv, que ningú pateixi, això no és un especial de Doron Jamshi, ja arribarà, potser sí, potser no, ni de Montiel Oesti, ni de Tal Brony, ni de Miki Berkovic. Avui parlem, com dèiem, de Pablo Laso, i parlarem d'algú que realment, quan tu busques vídeos per il·lustrar el programa d'avui, trobes ràpidament la seva sortida amb cadira de rodes del Palau Blaugrana. I ha costat més el que semblava trobar un vídeo de tribut i aquesta entrevista que acabeu de veure, doncs, evidentment, ha estat excel·lent. Companys, per on voleu començar de Pablo Laso? No sé si voleu fer una petita introducció de qui estem parlant. Si a algú no li agrada el bàsquet i avui s'ha connectat a aquest podcast, que sàpiga que parlem de l'entrenador del Real Madrid, que va ser jugador del Tau, per destacar un dels seus equips, perquè és l'equip de la seva ciutat. Ell és de Castells, ell és de Vitoria, i estem parlant d'un dels entrenadors amb més èxit actual del panorama europeu, algú que ha estat capaç de competir braç a braç i guanyar-lo, de tant en tant, això sí, a Željko Obradović, el senyor Eurolliga, i també de superar a mestres com Aito García Reneses. Jo crec que amb això ja queda clar, i començo avui per tu, David. Faig així, David Armadàs, estem parlant ja d'un personatge amb molta solera i una autèntica institució ara mateix, ja. Sí, clar, tots ens quedem una miqueta amb el pensament de com està actualment Pablo Laso, però també hem de ser conscients del camí que ha fet fins a arribar aquí. Jo crec que ara ja, després de molts anys d'entrenador, podríem dir que puc veure similituds entre el seu joc com a jugador i després el que hi ha aplicat com a entrenador. Recordem que era un jugador que, evidentment, tenia les seves limitacions físiques, sobretot per alçada, però que va ser, com tu has dit, va jugar a Vitoria, però també va jugar al Madrid i a gran nivell. Com hem dit que parlarem ell com a figura d'entrenador, no parlarem de la seva època de jugador, i per parlar una miqueta de la seva arribada, vaig veure en algun lloc, no recordo ja fa temps, i això parlo de memòria, com es fa el seu fitxatge. És a dir, s'anuncia amb un comunicat oficial, i després es fa una presentació d'ell en la qual hi ha 4 periodistes i en la qual la gran majoria de preguntes van encaminades a les seves capacitats o incapacitats per portar la nau d'un equip gran com el Madrid. I hem de recordar que en aquell estiu Florentino, ell amb els seus megafitxatges de galàctics, intenta primer anar per Obradović, que li diu que no, després intenta Repesa, el teu amic, i més tard ho intenta amb Pianigiani. Al fallar-li tots, al final s'acaba produint aquest fitxatge de Laso. I ja en parlarem de... Digues. Ja saps que has dit 3 noms que no són sang de la meva devoció, sobretot, evidentment, Jasmine Repesa, no? No deixa de ser curiós, però Obradović, que ja havia estat al Real Madrid una mica, perquè la gent que no estigui tan avasada a l'esport històric, al bàsquet històric, que sàpiga que Obradović ja va ser entrenador del Madrid amb Sabonis, per exemple, i que, de fet, va guanyar l'Eurolliga, la Copa d'Europa. I una, per mi, de les claus de la trajectòria del Madrid de la darrera dècada, que és la dècada de Pablo Laso, per mi és l'equip que han format ell amb Juan Carlos Sánchez Lázaro, recordem, el director de la secció de bàsquet, i d'Alberto Herreros. Sobretot s'ha vist una forma d'actuar molt coherent entre els 3. Després hi ha hagut equivocacions, a vegades el bàsquet no és matemàtic, a vegades les dinàmiques, però s'ha de dir que des de fora la imatge que donen és d'un molt bon treball durant aquests 10 anys amb victòries i amb derrotes. És que hem de pensar, companys, que venim d'una dècada anterior molt tèrbola, amb equips que no tenien un projecte clar, amb molts fitxatges que venien, que marxaven, i, per tant, l'arribada de Pablo Laso, evidentment, genera els dubtes, tenint en compte la seva experiència, que era la que era, però s'ha acabat demostrant, tot i que el camí és llarg i sinuós, com diria aquell, Jordi, que l'experiència de Pablo Laso s'ha anat forjant a les pistes temporada a temporada, i ara ho deia el David, que ell el veu com jugava, ara com entrena. Sí, aquí tenim
aquesta famosa frase castellana que de casta le viene al galgo, que en català diríem que els testos s'assemblen a les olles. O que si el pare és músic, el fill és ballador. Exacte, també. I Pablo Lasso ja, quan era jugador, s'intuïa que podia ser un bon entrenador. Aquestes limitacions físiques, però aquest saber dirigir l'equip a pista ja feia pensar que en ell podria haver un bon entrenador, no? També el fet que son pare, Pepe Lasso, fos un dels grans entrenadors que hi havia a l'Espanya pre-ACB amb Xavier Anyua i altres personatges que potser també un dia es mereixerien un homenatge. Un cop arribats aquí, sí que és cert que la imatge aquesta que deia el David, de la presentació tan simple, no? Acostumats a un Madrid presentant galàctics, amb bombo i platillo, no? Potser també ve donada perquè era un personatge que a nivell ACB sí, havia passat un any per València, havia tingut una exitosa etapa a Guipúscoa, però clar, Guipúscoa, no? Vull dir, no era un home amb el renom de tots els que deia el David o Bradovic i companyia. I potser per això aquesta entrada va ser poc presumptuosa, però molt efectiva, i a mi m'agradaria destacar també els noms que ha dit el David, no? Ara, quan entrem any a any, no? O de la manera que parlem, hi ha moments en què Juan Carlos Sánchez i Alberto Herreros aposten fort per Pablito Lasso. Sí, és segurament aquest triumvirat, Raül, no? que fa que s'aposti de manera clara per algú i sobretot en els moments més baixos. Ara ho anirem repassant, però també vull sentir la teva opinió introductòria i també la del Rubén. Arrel del que diuen el Jordi i el David, de com arriba Pablo Lasso, clar, també hem de recordar per què arriba Pablo Lasso al Madrid. Entra ve d'una temporada molt convulsa amb el fitxatge galàctic d'Ettore Messina, no? I que es fitxen 20 o 25 jugadors a preus desorbitats. Amb Velikovic, que ja mai més ha sabut jugar a bàsquet, després de la seva etapa amb Messina. Jugant de 3. El canvi de jugar de 3 i el de... Estava desesperat, aquell noi. I Pablo Lasso arriba després de tot això i després de totes les renúncies de tots els entrenadors que s'intenten signar. És a dir, Pablo Lasso arriba en una època convulsa, però ell toca lo just, perquè arriba i pràcticament no toca res. Toca 2 o 3 coses, perquè els jugadors pràcticament continuen tots, es fan fitxatges, però no toca res. Sí que és cert que ella fa 2 apostes molt importants, que són Felipe Reyes, perquè Felipe Reyes pràcticament estava al carrer, d'acord? I el Chacho, que el tenia signat, tenia un acord pràcticament tancat amb Unicaja. I ell el que fa... Lele Molín. Lele Molín. També és d'aquella època. Sí, els pesos que es menja Lele Molín quan ja no hi ha Messina són antològics. I s'ha de dir que aquell equip de Messina, Molina, arriba a la Final Four de Barcelona, que rep una pallissa precisament del Maccabi de Tel Aviv. Però ell toca pràcticament res. Amb Derrick Sharp anotant l'últim triple, que Derrick Sharp, perquè ens fem una idea, era l'Albertis de l'època, el Maccabi ja no jugava, i surt i clava un triple només començar la seva caminada pel partit, que va ser de pocs segons, sí. Ell arriba amb pocs canvis, amb les idees molt clares, un estil de joc, d'una identitat de l'equip, i a partir d'aquí comença a construir. Rubén. Molt bé. M'agrada molt sentir-vos, perquè moltes coses anotades en aquest sentit, no? Llavors, per mi hi ha un parell de dades importants que heu dit. La primera l'ha comentat el Jordi, que jo penso que el caràcter d'entrenador lo llevan los genes, com se sol dir, perquè el Pepe Lasso per mi va ser una referència important al món de l'ensenyament del bàsquet, independentment dels equips que portava, no? Has dit molt bé, Rubén, en l'ensenyament, és a dir, l'educador, és a dir, el pedagog, tot en aquesta figura. És a dir, no parlem tant
un entrenador, diguéssim, modern, sinó en el pedagog, la figura aquesta del professor, una mica, no, que ensenya bàsquet, però ensenya també de la vida en general. Sí, sobretot això. I després el Raül ha comentat el tema de la identitat. Jo penso que un dels mèrits de l'ASO, en el qual pocs confiaven quan va arribar, va ser donar una identitat a l'equip. És a dir, aquest equip a partir d'ara jugarà així, col·locaré aquests jugadors d'aquesta manera i ho faré d'aquesta manera. I a poc va anar escalant, no? Vull dir, també la meva pregunta era si sabíeu a qui va substituir, no? Perquè realment tothom parla com el substitut de Messina, però realment va ser el substitut de Molin. Exacte. Que es va menjar uns mesos, com ha dit el Roger, importants. Antologia poètica per molts aficionats del Barça. Jo recordo, també com el Raül, quan m'he començat a preparar, recordo d'on veníem. O sigui, i per mi és important. Jo m'he mirat la plantilla que tenia el senyor Ettore Messina i tenia ni més ni menys. Atenció, O sigui, de bases el Prigioni i el Chacho. De l'est, Llull, Vidal, Clay Tucker, que venia d'enxufar-ho tot a la penya, Suárez i Velikovic, perquè recordeu que jugava de l'E. Per dintre, el 4 tenia Mirotic i a Felipe infrautilitzat. I a dintre, el 5 tenia a Dior Fischer, fitxat del Maccabi com a fitxat d'estrella, a Mirza Bezic... L'amo de les discoteques de Tel Aviv. Exacte. A Mirza Bezic, que venia de Kaunas, i a Tomic. Bueno, faltarien aquí, no? Sí. I aquí faltaven després Josh Fischer, que va fitxar per aquí al mig, i Jorge Garbajosa. Recordeu que van fitxar Garbajosa amb un fitxatge també afegit, no? I aquest equip és el que el Bilbao el guanya 3-1 en un playoff i se'l carrega, i la veritat és que, com deia el Raül, quan arriba l'ASO, més que fitxatges, mou peces. I per mi és un dels grans encerts, no? O sigui, amb l'arribada de Pablo Lasso, arriba J.C. Carroll, Martínez Potxus, dos jugadors que sí, però que la veritat és que Carroll venia de fer-ho molt bé, cert, però tampoc no són espectaculars. Singler, recordeu de Singler, un jugador de rol, també... Kyle Singler, sí senyor. I després puja Dani Díez, diguéssim, de l'equip vinculat, no? I si no recordo malament, corregiu-me si m'equivoco, però crec que la primera temporada de l'ASO és la temporada del blockout de l'NBA i apareixen a l'equip en un moment donat Ibaka i Rudy. Diria que sí, no? No sé si recordeu, però jo crec que sí, que dels quals disposa uns mesos i sí, la primera temporada que està ell és la que arriba en Rudy i Ibaka. Perdoneu, parlem de la temporada 2011-2012? Correcte, sí. D'acord. No, dic perquè és que, clar, sempre assenyaleu aquell lockout, aquell NBA que està amb asterisc. Amb asterisc. Al senyor Lebron no li poseu l'asterisc o què? De quina? El 2012. Però llavors ja hauria que posar-li també als Spurs, quan van guanyar. No. Jo ho vaig assumir ni que sigui per allò que la letra con sangre entra, Però bé. Mira, la huelga de la NBA 1 de juliol del 2011, 8 de desembre del 2011. Per tant, és correcte. És correcte. I a més, jo recordo de Pablo que li toca lidiar amb tot això. És a dir, no és fàcil fer entrar dos jugadors amb els quals pràcticament saps segur que tornaran a marxar i com són, en aquest cas, Rudy i Ibaka, no? I moure les peces. I després el que he llegit en una entrevista d'ell, ell que diu que tot i imposar el seu estil de joc, ell s'encarrega de moure peces i algunes eren criticables. El primer que fa és col·locar Llull de 1 en contra de l'opinió de molta gent, que tothom deia que era un 2 claríssim, no? I tothom deia que, a més, amb el Chacho solaparien, no? L'altra cosa és enviar Velikovic a dins, això també. L'altra cosa també és posar Felipe a prop de la pintura i recuperar Bezic. Bezic era un jugador que estava infravalorat, que no jugava pràcticament, perquè l'aposta real que va fer Messina va ser Tomic. Tomic jugava el que no està escrit amb Messina. De fet, Tomic, ja ho explicarem, però Tomic se'n va al Barça perquè quan ve Rudy. Rudy ve... Tomic se'n va al Barça a guanyar títols. Exacte. En primer lloc.
En primer lloc, deixeu-me acabar la frase. No, és broma. Escolta, Tomic se'n va al Barça, com diuen, no, per guanyar títols. I Tomic se'n va al Barça perquè Rudi, que hi ha aquesta temporada de lockout, que ve una part de la temporada, i quan acaba aquella temporada de lockout ja sí que fitxa pel Real Madrid definitivament, i és quan Tomic se'n va al Barça, per molt que diguin que no, que és per una altra cosa, per guanyar títols o el que sigui, és per encabir a Rudi Fernández i la fitxa de Tomic. El que diu que se'n va al Barça a guanyar títols és ell. Sí, per això, que diguin el que vulguin, o que digui ell el que vulgui, vaja, sí, és veritat que ho diu ell, tens tota la raó. Però vaja, que igualment em fa gràcia que ara que ha tret aquest tema el Rubén m'ha vingut a la memòria. I l'últim detall que comentàveu de l'arribada de Lasso i la roda de premsa, he llegit en una entrevista que justament quan estaven presentant a Pablo Lasso hi havia una manifestació fora en favor de Messina i en contra de les capacitats que tenia Lasso en aquell moment. Lasso es va desmarcar amb una de les frases... És un entrenador de frases. Per aquí també tenim algun altre entrenador de frases en ple partit i en ple temps mort, però és un entrenador de frases i una d'aquestes va ser si hay una manifestación aquí fuera es señal de que en esta ciudad y en este club importa el baloncesto. És que és el que vaig pensar quan va passar això, és a dir, independentment del signe de la manifestació, és que la gent es mou pel bàsquet i això, a mi particularment, on hi ha ciutats que sembla que el bàsquet només hi sigui per èpoques bones, doncs això fa, evidentment, molta il·lusió. Comencem parlant de Pablo Lasso i el Madrid, de començar parlant el Rubén, i justament, David, parlàvem que no era un canvi fàcil, no? És a dir, que tot i que ell arriba i acaba donant aquesta identitat al Madrid, que jo crec que arriba de forma tímida, i quan dic tímida és jo no vinc aquí a descobrir-vos la sopa d'all, sinó vinc a intentar aplicar quin és el meu criteri i com conec jo al bàsquet a un club que m'estimo i que em sento com a propi, no? Sí, i hi ha diverses coses com a prèvies d'aquesta temporada i després, per entendre la seva trajectòria, que s'han de tenir en compte. Per exemple, hi ha 4 jugadors que han estat totes les temporades. Llull, Carroll, Rudi i Felipe. Això dona molta estabilitat i fa molt d'equip. 4 has dit, Déu-n'hi-do. 4 jugadors. Destacaria d'ell la capacitat de reinventar-se perquè ell ha jugat de formes molt diferents depenent de la plantilla que tenia. Sí que és veritat que s'han repartit certs tics que els comentaré abans que comencem perquè també veiem per què són els fitxatges. Se li va una peça a ell com Mirotic, però també se li va una com Doncic, una altra com Ion, que també semblava insubstituïble i aquest any podem dir que no s'ha notat tant la seva absència. Destacaria, relacionat amb el que dèiem abans, l'habilitat per moure els despatxos i en diferents moments. És a dir, ells normalment gairebé tots els fitxatges els fan abans que acabi la temporada anterior. Es mouen molt bé en mercats d'hivern. Recordem el fitxatge a Tavares, recordem el mateix fitxatge a Ion, que és després de ser descartat pel Barça quan el Barça tenia prioritat si ell tornava a Europa. Voldria destacar això que ha dit el Rubén, que és molt important, el tema de Llull. És que a ell el van titllar de boig quan acaba la temporada a Messina, que ell opta per posar a Llull de base, que deien que Llull no tenia el cap per poder jugar a base, però és que també aposta pel Chacho, que venia a fer unes temporades horroroses. Primer a la NBA, on no havia tingut protagonisme, i després al Madrid amb Messina, que és una ombra del que és actualment. I, per tant, en aquell moment va tenir molt mèrit aquesta decisió. Per cert, no tenien gens de bona relació el Chacho amb Messina al Madrid i, en canvi, ha anat a l'Olimpíada de Milà. Un dia voldria fer un especial sobre... Ara direu que estic com una cabra, que estic sonant. Segurament és així, però no pel que diré ara, d'acord? Sinó sobre l'èxit de Messina o no al llarg de la seva carrera, analitzant les plantilles que ha tingut i contra qui s'ha enfrontat i les seves obsessions per mi de jugadors que clarament, de forma natural, havien d'ocupar un lloc, una demarcació de la pista i ell s'ha entestat en que fos diferent. Però, en tot cas, deixo oberta aquesta porta. Però, escolta, Roger, podem donar un titular, ja? A veure, digues. Sobrevalorado. Perfecte. M'apunto bastant aquest bandwagon que diuen als Estats Units, aquest vagó. Va, David, et deixo parlar. Sí, i a part no parlaré de la quantitat de títols o finals, però que la gent sàpiga que ha estat competint fins al final en la gran majoria de competicions. Això és molt important per un projecte. I després,
per mi el més important. Va portar la diversió de nou al Madrid. Jo hi ha hagut moltes temporades, i mira que dir això em costa, que preferia veure el Madrid o el Barça, perquè a mi m'agrada el bon bàsquet. I he estat molts anys en què Lasso m'ha fet gaudir de molt bon bàsquet. Detallets d'ell a nivell tàctic que s'han repetit durant els anys, perquè anem pensant. Per exemple, sempre li ha agradat tenir un alè físic que fos capaç de defensar el base contrari, perquè ara tenim molt clar que és Jeffrey Taylor, però ja no ens recordem, heu tret un nom, Martínez Pocius, que també tenia aquest rol una miqueta. Tremend Darden, que va ser fitxat, tenia un rol molt similar. Altres tics que s'han repetit. Perdona, Darden sortia sempre al tercer quart. Durant molts partits. No, però era l'altre, era el base. Draper. Draper. No, tu és Dayton Draper. Draper, que també era... Dontey Draper. Ai, Dontey, exacte, Dontey. Un altre tic que se li ha repetit molt és que, menys aquesta temporada amb Tavares, sempre li ha agradat tenir 5 que fossin capaços de sortir gairebé al mig camp al defensar, canviar amb els bases. Tenim a Ion, però recordeu a Slaughter. Parlant de Slaughter, qui no recorda aquella variant tàctica en la qual, com tenia un físic privilegiat, amb una zona 1-3-1 posava el seu 5 a la punta de dalt perquè no deixés circular la pilota d'una banda amb una altra. Per tant, és veritat que ha tingut molt bons pressupostos al Madrid, però jo li agraeixo aquesta inquietud i com ha remenat els seus equips. El senyor Giorgio Armani també té moltes cireres per remenar i mira quin desastre d'equip que és cada temporada a l'Olimpia de Milà. Per cert, avui felicitem a Mike D'Antoni, entrenador gaire estimat per ser l'entrenador de Houston, parlo per mi, però és un mite i llegenda, evidentment, de l'Olimpia de Milà i de la Benetton de Treviso. I per acabar ja, Caio, voldria destacar el seu paper amb els joves. Amb el debut, em sembla que va ser a principis d'any, cap al febrer, de Mateo Españolo, han debutat 14 jugadors amb ell, però 14 jugadors, noms com Dani Díez, Willy Hernán Gómez, Barreiro, Doncic, Justa, Radoncic, de moment el tenim allà parat, Garuba, ara me n'he deixat algun més, però en 10 anys han debutat molts jugadors que després han tingut trajectòria. Deixa'm ficar una mica de cullerada, David, una mica en aquestes postres que ens estàs portant, perquè bàsicament estàs dient el modus operandi de l'Asso i del Madrid i veus totes les falles o tots els errors del Barça, no? Una miqueta. És a dir, si tens una llista de pros i contres, veus el que fa bé el Madrid i quin ha estat el mal del Barça i d'on plora la criatura. En qualsevol cas, deixo parlar al Jordi Marín. Sí, a part del que podríem presentar, del que deia el David, hi ha bastantes coses que voldria remarcar i reforçar. Una és que deia que sí, que té diners, Pablo Lasso té diners o remena les cireres, no? Però recordem que Messina també té diners i els inverteix en anar fitxant i gastant diners d'una altra manera molt diferent. També hem parlat de fixeu-vos, aquests 4 jugadors que ha dit el David que juguen tots els anys. D'aquests 4 jugadors, Rudi està el primer any així com un temps, i després l'any següent fitxa, Rudi és espanyol, Reyes és espanyol, l'altre que hem dit és... Perdona? Felipe Reyes és espanyol, vull dir... I l'altre és Carroll, que no parla gaire espanyol. Carroll no és espanyol ni el parla, però... Parla de l'Azerbaidjan, no? Parlaria? Exacte. I Llull, que també és espanyol, vull dir que dels 4, 3 són espanyols. I per mi això és molt important. No només és fer un bloc, sinó fer un bloc de gent nacional. Anant-me'n al Barça pre-Lasso, potser no eren uns jugadors amb la importància dels que tenen el Madrid, però un dels grans èxits que té XP en el seu moment, sabia que el David sortiria. Parir, bon amor! Era tenir un bloc de jugadors nacionals, Sades, Grimaus, Trias, que mantenien una línia continuista, no? Una línia
d'equip, de manera de fer, no? I que a Madrid això s'està fent. I també sobre el que deies dels joves, em sembla molt important comentar que mentre altres equips per aquests llocs tipus 12, 13, 14, perquè no oblidem que ara l'Eurolliga fa que les planters dels equips tinguin 14 i 15 jugadors, han optat per fitxar jugadors desconeguts. Per exemple, Pablo Lasso ha apostat en el seu moment per Justa, com has dit, o ara per Garuba, pel mateix Garuba. És a dir, qui ens anava a dir que Garuba faria la temporada que està fent? I em plantejo una pregunta més enllà, si el Barça, per posar un equip proper, no té un Garuba que podria estar jugant els minuts que està jugant un jugador que no sé si sent els colors del Barça com el podria sentir un jugador del planter. Mira, et dic una cosa, com a narrador del Barça B de bàsquet, sovint, vaja, que l'error per mi del plantejament és voler fer competir aquest equip a la Lliga Leport o a la Lep Plata. És a dir, el Madrid en aquest sentit ho ha fet, per mi millor, ho dic honestament, en tenir un equip a la Lliga EVA, però que sigui un equip que pugui nodrir el primer equip. En canvi, el Barça de bàsquet sembla un equip apartat, desconnectat a la realitat del primer equip del Barça. I de vegades sembla que s'hagin de treure jugadors una mica per quota, una mica perquè toca o per pressió social. Crec que aquesta diferència per mi ha estat clau entre el plantejament del seu filial, del seu vinculat del Madrid amb el del Barça, almenys en aquests últims anys i sobretot en aquesta època que estem abastant avui, que és la dècada de Pablo Lasso. És la meva opinió i segurament pot haver-hi matisos, només faltaria, però jo crec que vaig bastant ben encaminada en aquest sentit. I llavors ja sí que per acabar jo, no oblidem que el primer any agafa un equip, com hem dit, cabrejat, amb Reyes que estava limitat a posar blocs als jugadors exteriors, amb Chacho Rodríguez amb un preacord amb l'Unicaja. Ell li dona la seva manera de jugar, guanyen una copa al Palau Sant Jordi i jo recordo que no guanyen la Lliga, però la cosa va d'un pèl, perquè jo he estat mirant les imatges de la final del cinquè partit del Barça-Madrid amb un triple de Kyle Singler gairebé al final del partit i els crits del comentarista del moment són de, ostres, aquí la cosa se'ns complica. I realment Pablo Lasso agafa un equip que està desmuntadíssim, el fa guanyar una copa i el deixa a 4 punts de guanyar una Lliga CB, perquè, si no recordo malament, el resultat volta a uns 70 pocs a 60 molts. És a dir, que realment la feina es veu ja de seguida. I el Chacho Rodríguez, bueno, ja no cal ni dir-ho, no? Aquella final va ser la recuperació de Chacho Rodríguez i tornar a tenir aquell jugador que havia emocionat a l'Estudiantes. Raül. Però fixeu-vos el que són les coses, que ell guanya la Copa, perd el primer partit de la final al Barça amb aquell triple de mig camp de Marcelinho Huertas, guanya el segon al Palau, guanya el tercer a Madrid, poden guanyar el quart, que no el guanyen per aquella famosa zona de Xavi Pasqual que s'inventa des del principi, per al cinquè, i quan acaba aquella temporada, que és la seva primera, el que se sentia al carrer i els periodistes, el que es parlava de jugando así no van a ganar nada. Això és el que es deia al carrer, no? Que jugant així no guanyarien res, que sí, s'ompliria el camp, que l'equip tenia un estil de joc, però que jugant així no guanyarien res. I ell el que ha aconseguit és que l'equip, any rere any, hagi guanyat o no, ha estat competitiu. Jo em quedo amb una frase que, si em permeteu, diré, d'acord? Y es que ahí dio una frase que el equipo compite y eso es lo que el entrenador siempre pide. Si yo les pido que ganara, sería gilipollas. Lo único que puedo exigirles es que compitan. I aquesta frase ell l'ha dit cada any i l'equip ha competit cada any. I els 2 primers anys ell coincideix amb el Barça fort de Xavi Pasqual. I aquell Barça només perd
aquells 2 anys en eliminatòries directes amb el Madrid. De fet, l'evolució del Barça i del Madrid són inversament proporcionals. És a dir, el Barça va de dalt a baix i el Madrid va de baix a dalt. Hi ha un moment que es troben en el camí, que les forces estan bastant igualades, que el Barça es comença a imposar fins que el Madrid directament es dispara com si fossin 2 plaques tectòniques i acaba sortint com una lava d'un volcà. I sí que és veritat que jo recordo que els rumors eren aquests, no? Una mica el que es comentava sobre que Pablo Lasso que sí que muy bien, però així no vamos a hacer nada. I mira, al final, doncs, la gent, a diferència del que es pugui dir de vegades, no és tan sàvia com sembla, el respetable és respetable, però sí que al final s'ha de deixar treballar l'entrenador i acabar dotant-lo de les armes, de les eines, dels instruments, fora la paraula armes, que necessiti per construir aquell equip que ell desitja i com el visualitza. Si després s'equivoca o no, jo crec que es pot jutjar, però sempre amb un mínim temps. El que passa que vivim, per a mi, Rubén, no? En l'època de la immediatesa i la necessitat de tenir-ho tot al moment o fa 5 minuts, vaja. Bueno, aquí és on entra l'èxit que comentaven abans el Jordi i el David dels directius a les seccions i de l'Alberto Herreros. Vull dir, ell ha tingut moments d'estar a corda fluixa i han mantingut el projecte. Vull dir, i això també és un èxit, no? A veure, hem dit moltes informacions que jo tenia anotades algunes, però no voldria que se'ns escapi una miqueta, almenys citar-ho ràpidament, tot el tema del palmarès, no? Ell ha fet 19 títols, 5 lligues, 6 copes, 5 supercopes, 2 Eurolligues, el 2015 i el 2018, i una copa intercontinental, que no havia guanyat mai al Madrid, no? Contra el Bauro de Hetzkeimeyer. Ostres, aquesta sí que no la tenia. No. Que hi jugava el Hetzkeimeyer, sí. El nom de l'equip, no. Bauro, amb B alta. Bauro. Vaya crac. Relacionat amb el que deia el Raül de la part competitiva, són 35 participacions en grans tornejos, de les quals fa 26 finals i 19 títols. Són 4 finals d'Eurolliga i 6 participacions en Final Four. I fa l'equip molt competitiu, és a dir, l'equip sempre està competint, ja des del primer any, com deia el Raül. Això és molt difícil, de fer i té molt de mèrit. És a dir, ha perdut algunes finals, ha perdut partits, ha perdut algunes coses importants, però és que, clar, ha estat sempre ja fins al final, no? Era una mica dels mèrits que li donàvem a l'Alejandro en el seu moment, no? Entrar a totes les Finals Fours consecutivament, estar a tots els títols, etc. Pel tema del que deia el David dels joves, jo també ho tenia anotat. És un dels entrenadors que ha apostat pels joves i els sap portar bé. Vull dir, a l'hora que els dona molta canya, els dona minutatge, no? Jo tenia una dada que és Usman Garuba, del que ell diu juega de cojones, en una entrevista, ha jugat més que Pustovoy, Bolmaro i Ribas junts. Compte amb aquesta dada. És a dir, i penso que Bolmaro seria un bon paral·lelisme en quant a joc d'Usman Garuba, que és una persona que està per jugar a l'equip, no? Sí, segur. I després també voldria... Sí, perdoneu. No, dic segur, sobre Bolmaro un dia en parlem, també, en podríem parlar un dia. Sí, també en podríem parlar. Sí. I després, per mi, el Jordi ha tret una dada que jo tenia aquí anotada com a gran punt d'inflexió al Madrid, en el que encara no comencen a confiar, però sí que abans vaig tenir la desgràcia de viure en directe. Per mi, el punt d'inflexió de Pablo Lasso és guanyar aquella copa. És una Copa del Rei, guanyada al Sant Jordi, guanyada al Barça d'XP, un Barça que estava guanyant-ho tot fins al moment, i la guanya amb solvència. Planta en una final i li guanya per 91-74 a camp contrari i a partir d'aquí és on comença a agafar una miqueta de confiança, no? L'equip amb un Mirotic ja llançat, amb un Velikovic jugant bons minuts, amb un Begic recuperat, etc. I després, i això ho llenço i que la carnaza la posin d'altres, el punt, diguéssim, igual que he comentat, el punt d'inflexió, el punt de la cadira de rodes, per mi és el punt on Pablo Lasso està més a la corda fluixa. Com a crítica a Pablo Lasso, o millor dit, ho encaro d'una altra manera, és un entrenador que ha evolucionat moltíssim. Jo recordo al principi d'XP, i el David estarà d'acord amb mi, donant-li banys tàctics importants.
però Pablo ha sigut capaç d'anar construint coses, d'anar afegint coses, i per mi és un molt bon entrenador amb el pla prepartit, és a dir, porta els partits molt ben preparats i molt ben dissenyats, però li faltava un punt en el canvi de pla. És a dir, quan començava el partit el Madrid està molt acostumat a guanyar i quan tot anava de cara la cosa anava fluida. En el moment que es plantejaven dificultats, i XP li va plantar unes quantes, començava a trontollar. Jo crec que això ho ha millorat moltíssim i és capaç de treure molts més recursos ara. Jo, ara que heu parlat de la Copa del Rei del Sant Jordi, no ho he volgut dir de memòria perquè no n'estava segur, ho he comprovat, i sí, des del 93 a la Corunya que el Madrid no guanyava el títol de Copa. Sí que és cert que havia perdut dues finals anteriors contra el Barça, però clar, és que parlem des del 93 a Corunya contra el Joventut i fins al 2012 no tornes a guanyar el títol. I recordo aquella final que el Barça va anar a remolc clarament, va haver-hi un moment que el Barça empata o es posa un, no ho recordo ben bé, amb un triple de l'Orbeck, i a partir d'aquell moment apareix un altre cop un pla alternatiu de Pablo Lasso i el Barça desapareix de la pista, o dit d'una altra manera, el Madrid escombra a l'equip de Xavi Pasqual, una mica a raó del que tu estaves comentant, Anna. I el Madrid portava 5 anys sense guanyar cap títol. L'últim quin va ser? Una Lliga? Crec que sí. Crec que sí, Joan Plaza. Sí, Joan Plaza, em sembla. Sí. No, clar, és que parlem de la dècada ominosa. Montbrú... És que era la dècada ominosa, recordo dels fitxatges que molts bases que el Barça descartava, els jugadors americans que el Barça descartava, anaven tots junts, una mica en comunió cap a Madrid, i eren projectes que no eren gens estables. Jo recordo també, no sé si va ser el 2006, un play-off de quarts de final de l'Eurolliga, que el Barça es classifica per la Final Four de Praga, en què el Madrid clarament estava 2 graons per sota d'un Barça que tampoc era el millor Barça ni de bon tros, aquell Barça que acabaria eliminat contra el Xesca amb un arbitratge lamentable de Jungebrandt, que quedi clar sempre, amb aquell Barça liderat per Shamon Williams. Va, David, seguim parlant de Pablo Lasso, estan sortint molts noms, ha sortit el tema de la cadira de rodes. Jo també espero que parlem d'un equip, diguéssim, que té a veure també amb un altre dels moments més baixos de Pablo Lasso, que és el Montepaschi de Siena. Però, David, endavant. Sí, a veure, de noms que heu dit, Kai Singler, no sé si sou conscients, però aquest any ha estat a l'ACB, a l'inici de temporada, amb el Tenerife, i a l'octubre, em sembla que va ser l'octubre, va ser tallat. 2 o 3 minuts per jugar, sí. M'ha agradat molt la comparativa, crec que li fem un gran favor a Lasso comparant-lo amb XP, per tant, és un gran... Aquí la deixo. I després del que deia el Rubén del tema de l'evolució de Lasso, totalment d'acord. També dir, per deixar caure una miqueta a vegades una puntilleta, que s'ha de reconèixer que s'ho ha guanyat, però que tant Lasso com el seu equip s'ha guanyat o li permeten o té molta bula o té certa bula amb els àrbitres en alguns moments tensos en els quals tu veus a Rudi, Campazo i tota la colla rodejant àrbitres que potser altres equips no se'ls hi permeten o al nivell d'intensitat de mans. Sense entrar en polèmiques, a vegades hem parlat de les Copes del Rei que ha guanyat el Barça ja a darrer moment. Digues? Però era campo atrás o no? Sí, no, però que vull dir que, per exemple, les dues finals que el Barça guanya, és veritat que el Madrid arriba a aquell moment perquè en certes pressions li permeten ficar totes les mans i més, però res, és només un comentari. Lo d'Aito pega 40 i te pitaran 20. Exacte, sí. Sí, que Roger Stallé es queixava, que és que a Grècia peguen, doncs pega tu també, li deien els àrbitres. Si te pega, pues pégale tu també. Ja està. A Grècia, evidentment, els grecs eren pagaven 100 i li xiulaven 20, tu havies de pagar bastant més, no? Però la ràtio canviava, però bé, la llei era la mateixa, o el joc era el mateix, vaja. I d'aquelles primeres temporades de Lasso, aquesta final de Copa del Rei afegiria una dada més, com amb un sol carretó, Carroll ens va triturar a la final, amb allà 2 tios bloquejant i ell només havia de sortir enganxadet, i la veritat és que ens va matar. D'aquella final de Copa, o de tota la fase de la Copa del Rei, tinc una anècdota molt bona. Mira el Raül com riu ja, perquè sap perfectament el que diré. I recordo Xavi... Sí. Xavi Barceda va fer un primer partit molt bo i tot el
Xavi Rabaseda. Xavi Rabaseda, d'acord. I tot el Palau Sant Jordi, el crit de MVP, MVP. I jo vaig parlar amb el Raül, a l'acabar aquell partit no estàvem junts, i allò que ens trobàvem, i m'ho va dir. Diu, ja no et fa res més en tota... Bueno, com era previsible, I així va ser, deia, anàvem parlant i dèiem MVP, MVP. De la següent temporada, ell ja guanya, diguem que guanya la Supercopa, guanya la Lliga ACB, ja és reconegut a nivell d'entrenador, rebent el títol a millor entrenador de l'ACB. El Madrid ja fa canvis, estem parlant de la segona temporada, la que heu parlat, que ja marxen Tomic, marxen Velikovic i Singler, i ell ja comença a fer l'equip a la seva mesura. Fitxa Dontai Draper, que l'heu dit abans, Marcus Slaughter, americans ja amb cert físic. Heu parlat de Rudi Fernández, Hetzheimer, que abans de jugar contra ells a la Intercontinental havia jugat al Madrid, puja a l'equip. I va jugar al Club Bàsquet Vic, que deixa'm dir que avui s'ha confirmat que puja a l'Alep Plata una abraçada al seu entrenador, l'Adrià Alonso, que s'ho mereix, i també al Pep Ortega. Encara juga a Arumí, al Vic? Perquè a la meva època... Encara què? No, Arumí, a la meva època hi havia Arumí, que era un tio veterà i passaven els anys i encara jugava i sempre estava Arumí al Vic, sempre. Per això, mira, m'ha sortit així. Perdona, Roger, però... No, ja. Perdona, que jo sóc el líder absolut de les interrupcions quan parleu. Què m'has de demanar perdó? Siguen, que diria aquell. I d'aquella segona temporada puja Willy Hernán Gómez, ell ja, després de la lesió de Martínez Potxos cap al març, fitxa a Darden, com hem dit, i jo voldria destacar ja, perquè ja ens anem llançant, de la tercera temporada, en la que potser és el Madrid més perfecte en quant joc que hem vist, parlem de temporada 13-14, i simplement guanya la Supercopa d'Espanya i la Copa del Rei, ara parlarem com acaba aquella temporada, que ja n'hem parlat, però curiosament aconsegueixen moltíssims rècords, el seu joc era vertiginós, moltes vegades molts atacs sense un sol vot, passe a buscar les millors solucions i amb molt de ritme. És quan comencem a veure, ja es veia als Estats Units, però llançar triples en contraatac, llançar en situacions que estàs més o menys lliurat quan portes 2, 3, 4, 5 segons de possessió. Llavors, a mi aquell Madrid em va enganxar moltíssim. Jo deixa'm dir que per si no traieu el tema, perquè evidentment estic d'acord que la 13-14, perquè a més ja hi havia un altre substitut esperant a un hotel ben a prop per si tot se n'anava a Norris, que per sort el Madrid no va ser així, però la temporada 11-12, és cert que és la primera, però clar, el Madrid havia arribat a la Final Four i també és que hem de parlar una mica de contextos. És a dir, si parlàvem del primer títol de Copa del Rei des de l'any 93, parlem del senyor Real Madrid, no estem parlant de l'Unicaja Màlaga, amb tot el respecte, que no té aquest pes, transcendència històrica que tindrien els blancs, però parlem que el Madrid no arribava a una Final Four des de l'any 96, des d'aquella Final Four del tap de Brankovic, que no arribava a una Final Four, i arriba el 2011, ja, evidentment, amb aquell equip desfet de Messina, és l'Ele Molin qui es fa càrrec d'aquell equip i és l'entrenador de la Final Four, a més torna al Sant Jordi, que ja havia anat com a assistent de Messina el 98 amb la Kinder, i hem de dir que aquella temporada següent el Madrid queda fora del top 16 i altre cop la seva bèstia negra no només és el Montepasquissina, sinó que és el Guescra Bilbao, és a dir, altre cop el Bilbao torna a ser la seva bèstia negra i el deixa fora d'aquest top 16. I allà és un moment en què també es planteja, tot i que no és tan bèstia com la 13-14, que ja té, diguéssim, una etapa més consolidada, però també es planteja una mica si s'ha fet bé o no fitxant a Pablo Lasso. Només volia dir això. No sé qui li tocava ara. Raül. El Raül. El Raül. No, arrel del que deia el Rubén i comentava el David quan ell surt de cadira de rodes del Palau, és que és cert, és que és la seva millor temporada. El que passa que allà sí que hi ha el punt d'inflexió, que jo crec que és la segona Eurolliga que perden, amb el Maccabi, que és una Eurolliga, no diré que estava completament preparat perquè el Madrid fos campió, però arriben d'una forma espectacular, arrasen a les semifinals al Barça, però sí que pateixen molts problemes perquè Rudi arriba molt tocat, J.C. Carroll s'ha de recuperar molt ràpid d'una lesió, i en aquell partit contra el Maccabi, aquell Madrid, quan perd aquella final a la pròrroga amb el Maccabi, s'enfonsa completament i això acaba en que perden la Lliga al Palau, ells surten en cadira de rodes
I jo crec que és el punt total d'inflexió perquè arrel d'això no li renoven els seus ajudants, i quan potser el més fàcil hauria estat substituir a Lasso o que ell hagués marxat, ell es queda, accepta la proposta del club i es recupera, es reinventa i comença un altre cop a competir. I el que deia el Rubén abans, a mi el que m'agrada de Lasso és l'evolució que ha tingut com a entrenador. No? És a dir, veiem un entrenador que jo els primers anys, quan parava els temps morts, jo em posava nerviós, perquè en 40 segons no deia res, no parlava. I jo deia, però habla, joder, habla, no? I no parlava. Un pèssit. Sí, però aquesta evolució, com a entrenador, igual que els jugadors evolucionen, ell evoluciona. I hem vist en aquestes últimes temporades que on ell era més fluixet, que era l'apartat tàctic, dintre del propi partit, no? De saber reaccionar a temps i fer coses que no feia abans, ara les fa i guanya les partides tàctiques als seus oponents. I això abans no es veia. És a dir, ell ha evolucionat i ha evolucionat molt. Algú vol parlar de les Final Fours que perd el Madrid o puc fer un comentari? Bueno, fes tu i després afegim. Sí, d'acord. No, simplement que pels més joves o pels que no ho tinguin controlat, el Madrid perd 2 finals seguides de l'Eurolliga sent favorit. És més, a Londres el 2013 està guanyant de 17, 10-27 al final del primer quart, Mirotic comença perfecte i acaba molt avall, i l'Olympiakos d'Espanolis guanya altre cop la Copa d'Europa venint del no-res, no sent l'equip favorit, l'Eurolliga dels 100 punts, 100-88, i l'any següent, que el Raül, tu deies, Raül, home, no estava tot preparat, poc li faltava. No, jo et corregeixo. Estava tot preparat un cop el Maccabi torna a fer l'estocada i torna a eliminar el CSKA de Moscou de forma inesperada. Anys anteriors ho havia fet l'Olympiakos en una final i en una semis, i aquell any, amb aquella cistella de Rice, la pèrdua de Kriapa, aquell drama al final de partit típic del CSKA, quan el Maccabi arriba a la final, ningú, absolutament ningú, però ningú donava ni un cèntim per l'equip de David Blatt. Sí, però jo crec que en aquella final el Madrid arriba molt justet, amb la plantilla molt justa. És possible, però jo, potser sí, però jo pel que recordo... No, però és evident que el Madrid era favorit. Corregiu-me si m'equivoco, però les sensacions, em sembla que jo parlant amb la gent i tal, és que el Maccabi ningú donava un duro, ni Simon Mizrahi, que és l'home immutable, l'home hieràtic, jo crec que ni s'ho imaginava, i David Blatt, gràcies a aquesta Eurolliga, jo crec que aconsegueix un hype que el catapulta cap a altres equips per fer d'ajudant de l'Ebron James. A ell i a Tyrese Rice, Anava a dir el mateix. Sí, anava a dir el mateix. És veritat, Rice que va ser l'MVP d'aquella Final Four, teniu tota la raó. Quants contractes ha aconseguit Tyrese Rice gràcies a aquella final? És a dir, jo crec que és el ràtio... Jo quan el vaig veure és un jugador que a mi ja no m'agradava i quan va arribar al Barça vaig dir, bueno, no sé, a veure què farà. Jordi, hi ha crònica rosa de Tyrese Rice? No, avui no hi ha crònica rosa. Avui hi havia crònica lingüística dels textos que semblen a les olles, que després el Roger me l'ha duplicat, però avui no hi ha crònica rosa. Però sí que és cert que potser el defecte que se li atribuïa en aquell moment a Lasso era de perdre finals, no? El no saber guanyar finals, a la final de l'Olympiakos, que comença guanyant, com has dit, 10-27, hi ha la final de Tyrese Rice, que és el que dèiem, el ràtio minut, contractes, dòlars de contracte més elevat de la història. Jo crec que després d'aquella final fins i tot es munta com un mal ambient, no, dins de l'equip. No només hi ha la imatge que hem vist tots de Pablo Lasso sortint amb cadira de rodes del Palau Blaugrana, sinó també Mirotic diu que marxa i aquella play-off amb el Barça no és el Mirotic al qual estàvem acostumats. Ja hem dit que fan fora Jota Cuspinera i Hugo López. Sembla que l'altre dia el Raül deia que Katsikaris estava fins i tot en un hotel a Madrid per veure si havia de sortir, però allí Alberto Herreros juga aquest paper important, no? Manté a Pablo Lasso, i aquí ve, per mi, una dels grans punts d'inflexió, i és, se'ns acaba d'anar Mirotic, estem jugant d'una manera determinada, molt bonica, molt tal, però jo ara
foto 3 fitxatges i els noms dels fitxatges us sonaran a tots. Allon, Maciulis i, sobretot, la clau de l'èxit, Andrés Nocioni, i diu, mira, nanos, a la guerra, no? Vull dir, aquí està molt bé jugar bonic, però de vegades hem d'anar a les trinxeres. I Andrés Nocioni, no oblidem que es converteix en l'MVP de l'Eurolliga que guanya l'any 2015. És a dir, Pablo Lasso té l'habilitat de refer, reformular, reconstruir aquest equip que acaba de perdre. Sembla que Mirotic era el jugador clau, que se n'anava a la NBA i reinventa la manera de jugar, fa un equip una mica més de batalla, amb Allon, amb Maciulis, que era un altre bregaire, i sobretot amb Andrés Nocioni, i bé, guanya la Copa del Rei, guanya la Lliga i guanya l'Eurolliga. És que realment, ara recordant això que has dit de Nocioni, no a l'alçada de tractar-lo de boig quan va col·locar Llull de 1, però sí que amb Nocioni molta gent s'ha posat les mans al cap, aquest jugador ja amb l'edat que té, ara aquest que vindrà a fer aquí, i després, evidentment, altre cop, doncs ell va haver de fer callar moltes boques quan Nocioni va tenir un rendiment extraordinari. I deixa'm comentar que ara m'ha vingut al cap que aquella Final Four, perdoneu, jo ja sabeu que vaig sempre cap a la capital de la Llombardia, però aquella Final Four del 2014 que perd contra el Maccabi es juga a Milà, al Milano Forum di Assaggio. De fet, el Maccabi va arribar a estar a punt de quedar eliminat contra el Milà en els quarts de final, en aquells play-offs. I com són les coses que acaba guanyant l'Eurolliga. I el 2015, si el Raül deia, home, estava preparat i jo dic del tot, ara pensant, corregeixo una mica, faig una petita esmena a mi mateix. El 2015 sí que ja era l'escenari Madrid-Olympiacos jugant a casa per guanyar aquest títol continental. No sé si havies acabat, Jordi. No, sí. Ja estava. Era aquest elogi al saber reinventar-se, al portar un Nocioni i al fer-lo líder d'aquest equip i de la manera de jugar i de la seva manera d'empènyer i de tirar endavant les coses. El gran Andrés Nocioni, mite del Tau, també va jugar al Minoris Acunet Manresa i els Chicago Bulls, ara que és un equip del qual s'han parlat ara amb el de les dents. Rubén. Sí, no? L'altre dia, perdona, parlàvem d'ell, no? El dia del Chichi Creus. Parlàvem de Nocioni, no? Sí, segurament. L'anècdota de la samarreta. Sí, teniu raó, correcte. Sí, és veritat. Ara no, vam parlar de tantes coses i totes tan interessants que teniu raó, que és l'anècdota aquella que si saltes agafes la samarreta pots agafar el set. Molt bona anècdota, per cert. Gent de Manresa ens ha felicitat per realment que es nota que van preparar molt bé el programa del Chichi Creus i m'agrada molt la teva anècdota, David, sobre què havia de dir Jordi Singla quan va sortir al balcó a celebrar la Copa. És una anècdota que tothom, o tots els manresans, s'estimen moltíssim. Rubén. Jo, per una mica demostrar la transcendència de que l'equip directiu hagués mantingut a Lasso a la banqueta, no? Jo penso que estem parlant d'aquella final al juny del 2004, és a dir, 2 anys posteriors al seu rellançament del Madrid. 2014, Perdó, 2014. Volia dir 2014, sí. Sí, no, és perquè quedi clar l'audiència. Que surt amb cadira de rodes, perd la Lliga i sembla que tot se'n va una miqueta baix, no? En aquest sentit, el mantenen i tiren endavant. I aquí, per mi, ve una de les crítiques a Pablo Lasso, que avui en dia també el critico. Per mi és el tema de com porta tot el tema de l'arbitratge. Jo crec que és un entrenador en aquest sentit de molta queixa per la queixa. En treu profit d'aquesta queixa i penso que no és la mateixa manera a com ell es comporta amb els seus jugadors, amb els contraris, amb els altres entrenadors, etc. Per ser justos, Pablo Lasso diuen que té una molt bona relació amb XP. Dades amb XP, comentàvem, perquè són trajectòries paral·leles, no? A David li agradarà això, no? Que diu, cuando el éxito de uno es el fracaso del otro, no? En aquest sentit, estem parlant de fins que XP se'n va a Panathinaikos, 53 duels,
Lasso 28, XP 25. O sigui que estem aquí, O sigui, No està malament, no està malament. no està malament. I jo ho comentava com a crítica, no sé què en penseu vosaltres, d'aquest apartat, no? És a dir, ell, quan surt amb cadira de rodes, surt cridant, dient és una puta vergüenza. Quan està reclamant, recordo una cistella de Tomic, que després de veure moltes repeticions de casa és perfectament vàlida. És a dir, és una cosa que a vegades perd els papers en aquest sentit. I en contra, una de les coses que jo li valoro molt és com és capaç d'encabir i de tractar aquests jugadors. Hem parlat dels joves, però també hem de parlar dels veteranos. Vull dir, he llegit algunes declaracions, en algun cas que deia «Sabía que hoy Felipe jugaría bien. Yo también he pasado por ser jugador mayor». En aquest sentit, jo penso que ell treu molta experiència de la seva etapa com a jugador. I lligat amb això, ja per acabar, penso que és un entrenador que cuida molt bé els bases. Jo crec que comença a construir l'equip des dels bases. Malgrat té jugadors molt importants, té una complicitat molt bona amb el Facu. La va tenir només arribar amb el Chacho. Va ser capaç de reconduir a Llull cap a l'1 i tenir-lo de cara. Recordo, recondueix a Llull cap a l'1 dient-li, amb xerrada personal, que ell a les categories inferiors, Manresa, per cert, amb el Jaume Ponsarnau d'entrenador, veu el recorda jugant de 1 i el recorda fent molt bones accions a l'1. Per tant, li demana i el Llull contesta dient i tant que puc jugar d'1. Però sí que té molt bona relació amb els jugadors. I això jo penso que el fa més bon entrenador encara. Heu parlat abans de Guipúscoa, ell va ser entrenador de Guipúscoa, ara has tret un nom, Jaume Ponsarnau, que també va ser entrenador de Guipúscoa Bàsquet. Una mica els grans entrenadors, i sobretot els entrenadors que admira molt el David, doncs sempre tenen vasos comunicants. I aquí sempre... I Cito. Cito. Sí, jo parlava de grans entrenadors, però tu mateix. Si vols parlar de... Estàs dient que Cito Alonso no és un gran entrenador? Ho has dit tu, jo no ho he dit, Ho has dit tu, Ho he dit jo? No ho sé. Jo dic que Cito havia estat a Guipúscoa. Sí, no. Amb Panco i Vidal com a estrelles. Això és tan cert com que jo soc baix. O sigui, això és una evidència palmària i que jo tinc l'alçada d'Sput Web. Això és una evidència absoluta. No, però, escolteu, hem parlat de molts noms, estem parlant de molts noms. No, mira, avui fa anys, per cert, ja acabo, però avui fa anys Calvin Murphy, no sé si recordeu a Calvin Murphy, que va ser jugador del San Diego Rockets, que va ser l'All-Star més baix fins que Isaiah Thomas, dels Celtics, no va arribar a l'All-Star. Però bé, no parlem de jugadors baixets, ho deixem per un altre dia, de jugadors de la meva alçada. Hem parlat de molts noms, ara estàvem fent referència a aquesta lliga. Jo recordo la quantitat de memes que es van fer després amb la cadira de rodes, però hem de dir que aquella final és la primera temporada de 24segons.cat i jo vaig tenir la sort de poder narrar el triple de Lampe, l'escombrada de Lampe anterior a aquella safata de Llull, aquesta fugida surrealista de Pablo Lasso llançant el rotulador, que encara es va quedar el rotulador quan que llença contra la paret quan entra, que es va veure per tot el món, va donar la volta al món. Un entrenador visceral, un entrenador que ell, de fet, és mal parlat, però en el sentit simpàtic de la paraula. Quantes vegades en un temps mort l'hem sentit dir parecemos gilipollas, estamos atontados, ¿qué coño nos pasa? Si queréis, podéis tomaros una Coca-Cola y unas palomitas, no? És un entrenador que en aquest sentit a mi m'agrada, és descarat. Sí que pot ser que de vegades perdi els papers, però jo també crec que en aquesta etapa que tu comenta, Rubén, és més fruit de la frustració que arrossegava de, com dieu, i estic totalment d'acord. Recordo les anàlisis que feia tàctiques l'Àlex Gozalvo, aquell curs 13-14, no només sobre la transició, no només sobre el Showtime que va tornar a Madrid i ell el va tornar, sinó també sobre la defensa en transició i, en particular, la defensa del bloc directe, que em semblava excel·lent. I això fa que juguis molt bé i no guanyis, doncs provoca un còctel explosiu i segurament d'aquí plorava la criatura. Però estem parlant de molts noms. No hem parlat encara de Luka Doncic. Hem parlat de que marxa Mirotic, que és el seu primer referent de la seva gran època, es reinventa amb aquests noms que comentava el Jordi Marín, tornen a funcionar, però clar, ens oblidem de moment, perquè no podem comentar-ho tot, de Luka Doncic, que com explota Luka Doncic, que marxa Luka Doncic, que li tornen a dir i ara què faràs, que se te'n va Luka Doncic i es torna a reinventar, companys. Sí, el tema de Doncic per mi ha estat, jo crec, el més heavy a nivell d'adaptar-se i de descobrir a un jugador com Campazzo.
Tots teníem els dubtes una altra vegada, tal com va passar amb el Chacho i amb Llull a la posició de la base, i la veritat és que ell els ha fet créixer, i això... Jo crec com ha gestionat tot el tema Doncic, també, tot i que és innegable les qualitats que tenia Luka, també s'ha de reconèixer que això es pot espaiar, aquestes joguines es poden espaiar a menys del que pensa un. Radoncic, val? Llavors, l'ha sapigut portar molt bé. Jo, de coses que heu dit, només remarcar, és que Hugo López i J. Cuspinera, en aquella temporada 13-14, són acomiadats mitjançant un burofax. És a dir, la situació estava molt tensa, i es prenia com que aquell acomiadament era una mesura de pressió perquè Lasso plegués. I, de fet, es diu que Florentino no l'acomiada perquè no quedaria bé ell amb un acomiadament d'aquest tipus i, per tant, l'acaba mantenint. I ja la següent temporada, el que ha dit el Jordi, que guanyen tot, ha dit tots els títols, però li faltava un, guanya la Supercopa d'Espanya, és a dir, fa el pòquer. I això és una fita que no ha aconseguit cap equip. I a nivell de títols, diguem que les temporades 14-15 i 15-16 són molt bones. Aquí fa el pòquer, a la següent temporada, a la 15-16, ell torna a guanyar Lliga i Copa i torna a competir a l'Eurolliga, a més de guanyar la Intercontinental, però era... diguem, no tenia rival amb el Bauru brasileny, com a tu t'agrada. En tot el respecte, però el Tenerife també ha guanyat la Copa Intercontinental. És a dir, és una competició que es va una mica recuperar dels anys 80, que no ha tingut mai un títol del tot oficial. És a dir, sí que és pseudo-oficial, ho podríem dir així, que s'ha de comptar, perquè, per exemple, aquí també comptem la Lliga Catalana, crec que s'han de comptar des del nostre criteri, i per tant fas bé de comentar-la, però també una mica per posar en context que no seria el títol més important, però sí que s'ha de posar de manifest que el Madrid se l'agafa seriosament i que el Madrid juga com ha de jugar un títol oficial. I, per tant, això també s'ha de remarcar. I deixeu-me només afegir, abans que seguiu parlant, que tan bé s'ha fet tot el projecte Pablo Lasso, sobretot el continuisme després de moments baixos, com malament s'ha fet la sortida de jugadors cap a l'NBA, que també és un tema que podrem seguir comentant, però que evidentment ja no depèn tant de Pablo Lasso, Mirotic, que ha anat al Barça, o Sergio Rodríguez, per posar alguns exemples. Sí, d'aquella temporada 14-15, quan fa referència que alguns títols no s'han jugat, com la Intercontinental, també s'ha de dir que ells són els únics que han guanyat el pòquer perquè la Supercopa d'Espanya durant 30 anys o així desapareix i no la pot guanyar ningú. Quan parlàveu el Rubén parlava de gran gestor de grup, jo crec que és meravellós el que ha fet durant moltes temporades. Ell fa sentir importants a tots els jugadors de l'equip i troba algun moment de la temporada perquè aquell jugador es desenvolupi. Hem vist de cop i volta aparèixer, per exemple, Santi Justa en els 5 inicials durant 10 jornades seguides. Això és molt important de cara al jugador, però inclús ho hem vist amb la darrera gran competició que hem viscut, que va ser la Copa del Rei, en la qual de cop i volta dos jugadors que venien sent marginals en tota l'Eurolliga i a la Lliga Endesa, com eren Carroll i Felipe, adquireixen un protagonisme i són jugadors vitals per guanyar aquella Copa del Rei. Per tant, això ho ha gestionat molt bé Pablo Lasso i això sí que no li he vist fer amb molts entrenadors. Tenir implicats a 12 jugadors i a 12 jugadors que tots són molt bons jugadors, jo voldria destacar-ho. Perdona, una coseta. Amb els egos fins i tot estem parlant de jugadors amb caràcter, Rudy, Campazzo, Randolph, caràcters Felipe, que no han de ser fàcils de gestionar. És a dir, i tenint en compte que Lasso els posa a ratlla, però alhora els té més o menys contents. Sí. No, és totalment d'acord amb el que comenta i extensió del teu comentari també del que deia el David. Raül. No, que comentava el tema de les marxes dels jugadors a la NBA, que també el Madrid sap reaccionar molt bé davant d'això, perquè és cert que Mirotic sí que ho anuncia abans, però el Chacho se va de sopetón quan diu me voy a quedar en Madrid i se'n va... Que jo em referia, Raül, a la gestió administrativa del tema dels contractes, que si s'ho han de pagar ells o que el Madrid els hi paga la clàusula i que després tinguin els drets a Europa quan tornin. Em referia més a això, que sí que el Barça ho ha sabut fer, per exemple, en el cas d'Àlex Abrines.
Sí, que és cert, però jo crec que avui el Chacho o Mirotic no estiguin al Madrid és més culpa del Madrid que no dels jugadors, també t'ho dic. No, però sí. Parlo del Madrid. O sigui, per mi, tan bona gestió que s'ha fet esportivament, en aquest sentit, crec que no s'ha negociat bé la sortida, sobretot aquests dos jugadors a l'NBA. Bueno, el Chacho això de dir una cosa un dia i després fitxar per un altre equip, ja últimament s'està tornant habitual. Pregunta-li a l'Unicaja, pregunta-li a València. Que estàs fent un comentari crític al Chacho. Ja saps home, que des del que va fer aquest estiu el tinc un pèl creuadet. Per les formes, cadascú és lliure de fitxar per qui vulgui. Jo només dic que... Sí, evident. Només dic jo una cosa. El senyor Marc Andrés, de 24segons.cat, sempre recorda el cop de puny als testicles de Marcelinho Huertas del senyor Sergio Rodríguez. El que passa que intento ja que no ho recordi gaire perquè, evidentment, això l'encén i no cal. D'acord? Però sí que és veritat que volia posar-ho de manifest i no només és aquesta l'única jugada polèmica. Va, deixem-ho en polèmica. Raül. Però què estàs dient del Chacho? No, jo només dic que... Jordi, actua, premsa en rosa, busca'm això. Què busques, què vols? Jo només dic el que diu el senyor Marc Andrés i ara estava punxant una mica el David, que sempre que parlo del Milà, ell endavant a pas a les transmissions. Fa així. Perdona, Roser, i ell ja sé el que dirà. Jo crec que el Chacho és un grandíssim jugador, Ho és. Que o no està ben assessorat o hi ha decisions que pren que no entén ningú, com ha estat aquesta d'anar a Milà o quan torna a Filadèlfia anar a Moscou, o jo crec que no està ben assessorat aquests últims anys. I allà ho deixo. Evidentment, sí, els calés, però ell on van veure el millor Chacho? On van veure el millor Chacho? Al Madrid. Com són els xachistes? Per què marxa el Chacho a Filadèlfia? Perquè aquell any hi ha contractes televisius i et firmaven un contracte per $8 milions per una temporada. No va per cap projecte, hi va per peles. És un nou salt econòmic el que es produeix en la tessitura de l'NBA i ell la vol aprofitar. Ell la vol aprofitar a Moscou i ho vol aprofitar a Milà. I tant li fan els projectes, per mi. Igual que suposo que aquest estiu la història en València que haurà vingut per un tema de calés, segurament. Serà per això. No, perquè les declaracions que va fer el Jaume Ponsarnau jo crec que queden molt clares. No ho diu, però jo el que entenc és un tema de dinerito. I ara que parlem de dinerito, Joan? Ara que parlem de dinerito, Joan, estic imitant el senyor Núñez, si algú no ho ha entès, perquè ho ha fet molt malament. Hem de dir que s'ha retirat un mite, que és Fran Vázquez, que segurament li farem un programa perquè se'l mereix, però aquí algú ha dit, vanagloriant-lo, renunció a jugar en la NBA, que grande se quedó en ACB. Recordo les paraules que va dir Fran Vázquez quan va arribar a Girona. He venido aquí básicamente por el dinero. Va dir literalment això. Dic perquè també quedi clar. Escolta, del tema aquest de Fran Vázquez, perquè no va anar a la NBA, jo després, quan acabem el programa, dic la meva paraula, perquè si la dic aquí hi haurà una crítica absoluta al que diré. Jo la tenia apuntada, No la puc reproduir en directe. És rollo Bodo Illner, no? Sí, una miqueta, va per aquí. Porter del Madrid de futbol, no? Bodo Illner, dels pocs porters que va aturar un penal a Ronaldo Luis Nazario de Lima. S'ha de dir, el gran Bodo Illner. I va ser l'únic penal que va parar la seva vida. Sí, va ser l'únic, juntament amb l'únic que va parar el Bano Bizarri, també és un altre porter del qual ja en parlarem un altre dia. Bé, de fet no en parlarem, de futbol no en parlarem aquí. Si voleu parlar de futbol no compteu amb mi. I quan parlem de bàsquet, convidarem a Pau Gasol perquè doni la seva opinió o no? No, crec que l'únic any que ha estat a la selecció va ser el que el Pau no hi va anar. Només convidarem a Paco Vázquez, que sempre el confonien amb l'altre Vázquez. I ell deia, no, ell és más alto, más feo, però más bueno que jo. I l'altre dia ho va publicar també a les xarxes socials. Lo de más feo és a discutir. Això diu Paco Vázquez. Con cariño a Paco Vázquez. No, Paco Vázquez, el gran jugador eivissenc del TDK Manresa, campió de la Lliga, que després es va quedar també molts anys a Manresa. Això ho ha dit ell, del gran Fran Vázquez, el pivot de Chantada, de Chantada.
Companys, anem avançant. Jo he tret el tema de Luka Doncic. No sé si encara voleu parlar de Chacho. Anem avançant una mica ja cap a l'actualitat per anar tancant el podcast. No sé de què voleu parlar, si de Luka Doncic o encara hi ha alguna cosa... Un tema que m'ha sortit, que per mi també és important en les temporades de l'ASO, que és la derrota que té de l'ACB amb el València. Jo penso que també... Exacte, no? Bueno, Pedro Martínez i Jaume Ponsarnau. És a dir, els dos junts. Penso que ho trec a relluir perquè jo penso que és un tema de... Aquí crec que tàcticament Pablo Lasso deixa una mica que desitjar, perquè a nivell d'equip, o també ho podem llegir d'una altra manera, no? Que els altres dos entrenadors són els que tàcticament encerten i s'enduen la Lliga CB, no? Però ja és una temporada on pateixen molt a la Copa, on la Copa la treuen com la treuen, perquè recordeu fins i tot que la final, bueno, ja no recordo els quarts amb l'Andorra, amb el campo atrás, amb tot Vitoria cridant-li la campo atrás, però en aquella final València va guanyant de bastant, a prop de 10 punts, si no recordo malament, i la remuntada del Madrid comença a gestar-se, com diu el David, amb una permissibilitat arbitral pròpia del karate press d'Aito amb l'Endic B a davant de tot. Llavors, a partir d'aquí jo penso que és un any també que el fa madurar i el fa veure que aquest aspecte és molt important, no? I jo penso que aquí és, per mi, el creixement definitiu de Pablo Lasso a nivell tàctic i a nivell de buscar recursos durant el partit o durant les eliminatòries. Penso que aquí la manera de passar els blocs directes que plantegen el Pedro Martínez i el Jaume Ponsarnau a nivell tàctic els desmunta una miqueta el joc, els nervis dels favorits i recordem que perden la Lliga també amb avantatge de camp. És a dir, que en aquest sentit el València penso que els hi dona un bany. Sí, jo estic d'acord que sembla que arribava una mica justet a tot aquella temporada de l'equip de Pablo Lasso i una figura emergent la del València on explota Pierre Oriola, motiu pel qual després fitxa pel Barça. Pierre Oriola, un jugador que ha inventat directament, ho dic així, Jaume Ponsarnau. Si parlem de Greg Popovich, que inventa jugadors, que en principi, i que no s'ofengui ningú, no sembla que hagin de tenir qualitats per arribar al més alt o bastant amunt, com és el cas de Pierre Oriola, doncs també aquí tenim a Jaume Ponsarnau, no? Com deies tu molt bé, ara m'ha vingut al cap que, clar, és veritat, era Pedro Martínez, que havia renunciat al càrrec quan va perdre l'Eurocup aquella temporada, però que després diu a les males llengües, ens ho explicaves tu, David, que els germans Roig van dir no, tu ja has dit que renuncies. Quan ell va intentar, sembla, diuen, que es volia quedar, doncs li van dir que ja havia dit que no seguia. Anem avançant cap al punt més actual. Hem recordat ara allò era campo atrás. Fins i tot a les fan zones de les copes sempre hi ha un moment en què posen noms de carrers, hi ha calle era campo atrás. Evidentment, la Lliga CB doncs, també enfotent-se en si mateixa, cosa que és molt sa, evidentment. El Raül demanava el torn de paraula. Només una cosa, arrel del que diu el Rubén, que en una temporada que se li pot criticar, això que dic que estic molt d'acord amb el Rubén, ell arriba a la Final Four, guanya la Copa del Rei i arriba a la final de la Lliga. Sí, continua sent competitiu a tope. Continua sent competitiu i estic d'acord amb el que ha dit el Rubén. Sí. És cert, no? Amb això crec que no hi ha res a dir, que tots estem d'acord, que sempre hi ha aquella sensació de dir perdrà, però perdrà de forma ajustada. Aquí repassant els marcadors de les copes que perd contra el Barça, 92-90, 94-93, amb les remuntades i després que si jugades estranyes al final, que si falta Singleton o no, però sempre és el Madrid que el tens allà enganxat i que no el pots guanyar fàcil mai i que mai dona el seu braç a torça. I el València va guanyar, però va guanyar patint, evidentment, com no pot ser d'una altra manera. No sé quins temes més voleu tocar. Per mi la temporada següent també és important, perquè és la temporada que teòricament l'equip comença amb lesions, no? I que sembla que hagin trepitjat una tifa de quilo i mig. I aquell Madrid, sí, és cert, Llull es lesiona, Kuzmic es lesiona. Jo crec que aquí, bé, evidentment, de vegades es produeixen Ronis Seikalis a la vida, no? I la lesió de Llull fa que Doncic acabi de donar tot el que li quedava. La lesió de Llull fa que Campazzo torni
i que es demostri que Campazzo pot jugar al Madrid i no és aquell jugador que semblava que només podia liderar un projecte com el de Múrcia i, sobretot, porta el fitxatge d'un jugador del qual hem parlat abans, que és Walter Tavares, no? Que potser sí que és cert que no és el típic pivot de Pablito Lasso, però no hem d'oblidar que és un jugador que ha marcat diferències a nivell defensiu, sobretot, a l'ACB. És a dir, Walter Tavares arriba, em sembla que és el mes de novembre, no? Perquè es lesiona Kuzmic, perquè a la NBA s'ha quedat sense equip, i Walter Tavares de seguida comença a donar rendiment i fa un equip nou. I aquest equip que sembla que a principi de temporada ha d'anar cap avall perquè se li ha lesionat Déu i la mare, acaba, sí que és cert, perdent la Copa amb aquell Barça que sembla que l'arribada del Yayo Pesic li ha donat unes forces superpoders, però sí que guanya la Lliga a Baskonia i s'endú la segona Eurolliga amb aquest gran Luka Doncic que s'acaba anant a la NBA i acaba guanyant l'Eurolliga imposant-se un CSKA que és un senyor equip. És a dir, aquell equip que estava cap avall i que en altres condicions potser hauria donat la temporada per perduda, Lasso el refà i el fa créixer. Guanya el Fenerbahce a la final. Guanya el Fenerbahce? Sí. Pot ser que sí, en les semis. Les semis són amb el CSKA i la final és amb el Fenerbahce. Tens tota la raó. Amb MVP injust per Luka Doncic, que hauria d'haver set Fabián Coser a tota, vamos. Totalment, el que passa que l'Eurolliga també fa les seves operacions de màrqueting, Exacte. S'ha d'entendre de màrqueting en aquesta vida. Sí, el senyor Jordi Martomeu... No li donaràs un MVP a Fabián Coser. Això només ho fa... Amb això estem dient que Messi tampoc hauria de guanyar la pilota d'or? No, aquí estem parlant, ja que parles de bàsquet de peus... Doncs alguna no tenia que haver guanyat. Per aquella llista Xavi, no per les altres. Perdona. No per aquelles que obren el termini perquè un senyor que se salta el confinament allà a Portugal actualment guanyi la... No sé, dic jo, Digues, Jordi. Perdona, ja que parlem de bàsquet de peus, el bàsquet de peus sí que de vegades dona MVPs a jugadors sense caràcter mediàtic. No oblidem que Fabio Cannavaro té una pilota. Ojo que comencem, que de Cannavaro, Itàlia, se'n va cap a la crònica, ja ho veo. Fabio Cannavaro, abans o després de fer transfusions de sang de glòbuls vermells i blancs? Després, no? Avui estàs fent... Abans o després de putrar-se contra el poste amb aquell gol del Barça? Bueno, jo ho he deixat aquí. Aquell no va ser... N'hi ha dos, oi? Un és Cannavaro, que s'encasta contra el pal, i l'altre és Raúl Bravo, també és igual. Tornem al bàsquet, o com dirien els altres, nosaltres diem futbol, bàsquet de peus, altres diuen futbol aeri, nosaltres som del futbol de peus. Estratègia de màrqueting de l'Eurolliga, motiu pel qual l'Eurolliga domina i la FIBA té competicions que segueix molt poca gent, i és perquè l'Eurolliga també ha sabut vendre bé el producte i de vegades s'ha de fer aquestes operacions que havia de guanyar l'MVP, i ho sabíem tots, Luka Doncic. Tampoc és que tingués un partit desastrós, que no el va tenir, però sí que hi havia punts en què de vegades recordaves que tenia 17 o 18 anys. Dius, clar, és que aquest nano té 18 anys, perquè de vegades semblava que jugava tota la vida a bàsquet. No sé qui volia intervenir. Sí, bueno, per anar afegint a les temporades, ja hem arribat a aquesta 17-18, a la que guanyen Eurolliga i Lliga, i dona la sensació que la temporada passada, a vegades amb algunes coses, és un déjà vu. Jo donava com a màxim favorit al Madrid a l'Eurolliga i recordem que perd contra CSKA en un partit que, bueno,
Estrany. Molt estrany el partit. Sí, una miqueta estrany i que sembla que el Madrid no acaba de competir. I donant la sensació de que si les coses haguessin anat mig normals en aquests 10 anys, igual Pablo Lasso podria tenir 3-4 Eurolligues sense problemes, sense forçar molt, que petits detalls no li han fet guanyar més Eurolligues. Però el Carme se'n recorda de Raimundo Saporte, les Copes d'Europa. És el tercer entrenador amb més títols del Madrid, darrere de Ferrandiz i de Lolo Sainz, però amb moltes menys temporades. Però a més amb molt més mèrit, no vull treure mèrit a Pedro Ferrandiz i a Lolo Sainz, però parlem d'unes èpoques que no tenen res a veure. Clar, Les grans potències del bàsquet juguen amb les mateixes igualtats de condicions que no passen en aquella època a nivell econòmic i a nivell de nacionalització d'extracomunitaris. També que s'ha de dir, per tant, per donar-li encara més mèrit a Pablo Lasso. Sí, exactament, és el que anava a dir. I després del que heu dit, de Tavares. Tavares és un fitxatge espectacular. Tavares, per mi, ho he dit en moltes transmissions que hem fet, Roger, ell sol condiciona només des de la seva defensa tots els sistemes de l'equip contrari. És que és brutal. I modifica, ja no tirs, sistemes sencers, perquè ell causa por. Destacar, perquè com ens estem anant ja a les últimes temporades, la figura de Campazzo. Per mi són els dos millors jugadors fins a arribar a l'època del confinament. Eren els seus dos pilars. I dir, ja en referència que parlem d'aquests dos jugadors, es parla de que la NBA podria estar tocant a les portes d'aquests dos jugadors, tot i que algun d'ells, com és el cas de Campazzo, amb la darrera renovació, té una clàusula bastant alta, però que podrien sentir si poden fitxar o no per algun equip americà, ells dos i Gabriel Deck, que desmuntaria una vegada més gran part de la columna, perquè també l'argentí de Tortuga aquesta temporada s'està tornant amb un jugador importantíssim. I jo he parlat... Digues, David, digues. No, perquè vaig anotant coses que parla i dic, vull fer referència jo a la final de la Copa, has parlat de la falta de Singleton. Nosaltres, com a curiositat, sempre he coincidit amb algunes copes amb uns amb un altres, amb aquella amb el Rubén, i recordo, com a anècdota, nosaltres en directe vam acabar de veure el partit i ens vam anar amb la sensació que el tap havia estat legal. Tothom marxava del Wizzing, sí, s'havia protestat una mica, però amb la idea fins que no començaves a mirar les xarxes, i és en el moment en què pugem al cotxe que encara no havíem mirat les xarxes, en què crec que va ser Raül precisament, que m'envia i diu, és que és claríssim que no. O sigui que la gran majoria del pavelló va sortir amb la sensació que no havia estat el que després va ser, a nivell d'anècdota. Doncs imagina't això als anys 60, afavorint a uns o altres, normalment sempre a uns. Ja sabeu què vull dir. El Raül no ha volgut ser menys que tu i s'ha quedat una estoneta congelat, també. Sí? El Raül està congelat? No es mou, el Raül. Sí, el manté la postura molt bé. És immutable, és immutable. És Simon Misrai, és una bona imitació de Simon Misrai, i això que porta la samarreta al Maccabi el Rubén. Hauries d'estar ja àtic tu, Rubén, per imitar a Simon Misrai. Simplement, companys, anem acabant ja, anem tancant. Posem la cirereta al pastís, va, Rubén i Jordi. Jo, una cirereta, perquè el Jordi el veig amb molt baixa forma i a nivell de premsa del cor no voldria deixar passar l'oportunitat de que en un programa dedicat a Pablo Lasso no citem a Pablo Lolasso. Absolutament recomanable seguir-lo a Twitter i escoltar-lo. Realment, també com a anècdota, molta intriga per saber qui era personalment. Ara ja ho sabem. I ara ja ho sabem, exacte. A través de... El David i jo el vam estar buscant tota una Copa del Rei. Això volia dir. Amb una altra, a Vitoria. A Vitoria, que vam coincidir amb el David i el Raül, i ells estaven a la zona de premsa i jo els deia, per favor, dieu-me qui és, vull saber qui és. I cada dia venien amb males notícies sense saber qui és. Amb una companya que des d'aquí li enviem una abraçada, David i Raül, la Sandra Polido, que també va anar a aquella Copa
en 24 segons i pica en pop. No, a veure, ara heu parlat de xarxes i ara m'ha vingut al cap que si algú ahir va llegir que Giannis Antetokounmpo anava a Golden State Warriors i es va fumar un cop al cap i no va llegir que estava hackejat, el compte de Giannis Antetokounmpo, que ho sàpiga, que no va Giannis Antetokounmpo, que sapiguem almenys a Golden State, que no hi ha un altre moviment d'aquests bèsties de l'NBA. Jordi i Raül per tancar. Bueno, Raül, acaba tu. No, bueno, jo el que volia dir per tancar és que tot té un principi i tot té un final, i estem parlant de Pablo Lasso, que porta 9 anys, però el bàsquet és com és i l'esport és com és. Això de Pablo Lasso acabarà l'any que no guanyi, o els 2 anys que no guanyi, igual que li va passar a Xavi Pasqual, hi haurà crítiques i acabarà sortint del Madrid perquè l'esport és així i el bàsquet és així. O que li facin el llit com a Cito. Correcte. Prou, stop Cito, Alonso. No, el que vull dir és que, desgraciadament, som desmemoriats per moltes coses i no recordarem, quan Pablo Lasso arribin els mals resultats, arribaran les crítiques i no recordarem tot el que ha fet anteriorment. És igual, si ara ja es parla de grans tiradors de la història del bàsquet espanyol i ja la gent comença a no recordar Navarro Sor, que per sort ell ho recorda llançant des de casa seva, amb aquestes sèries amb les seves filles i amb la seva dona, que ja voldríem molts de nosaltres. Jordi. Sí, per acabar amb aquesta fama que em caracteritza de la premsa groga rosa. S'ha picat. Que sàpigues que el senyor Jorge Javier Vázquez va dir que ell era un bolchevique. Només vull que sàpigues això. Jo me l'he estat guardant fins l'últim minut, però avui també tenim efemèride de la premsa rosa. No són, evidentment, els 20 anys de Gran Hermano, però avui compleix anys la gran cantant Marta Sánchez. No cantaràs l'himne, no? No cantaràs l'himne. Exacte, mite eròtic d'alguns joves i que darrerament va versionar l'himne espanyol amb una lletra, podríem definir-la com a surrealista. Jordi, guardes l'interviu o no? Escolteu, entre Marta Sánchez i les declaracions de Pedro Fernández dient que Franco no estava mal, Podem acabar. Déu-n'hi-donet. Podrien estar agafadets de la mà Pedro Fernández i Marta Sánchez, el senyor Fernández. No, la veritat és que jo que em dedico a això de la literatura i de la llengua, m'agradaria un dia poder dedicar una classe amb els meus alumnes a analitzar la lletra que ella va posar a l'himne d'Espanya, ¿no? Ese vuelvo a casa, mi amada tierra, a que vio nacer un corazón aquí, quan realment la senyora ho estava escrivint des de Miami, no perquè estigués allà passant-ho malament, no, sinó perquè... Però llavors també suposo que quan el senyor Javier Bardem critica coses des de Beverly Hills, suposo que pensem el mateix, no? Bueno, és una manera de mirar les coses des de lluny i dir... A mi aquí sempre m'ha agradat, i anem a un altre camp de l'esport. Compte amb els jardins que ens fiquem, Compte. El senyor Marc... És que a la sortida ja no la trobem, és igual, ja acabem així. El senyor Marc Márquez, no? Que un dia li van criticar perquè celebrava les victòries amb la bandera, amb el seu número i no amb la bandera espanyola i tal. I ell va dir que l'única declaració que tenia era que ell pagava els seus impostos a Espanya, que d'altres persones portaven la bandera espanyola però pagaven els seus impostos a altres llocs. És aquesta l'única reflexió que
què tinc a fer? I alguns conductors, o sigui, algun motociclista també es treia el títol de patró de vaixell de forma il·legítima. I no només motociclistes, Prou, per favor, prou. Jo només vull preguntar si coneixeu algun cardiòleg al qual li diguin il motociclista, perquè no sé per què diuen il dottore a Valentino Rossi. És una reflexió que és una broma, evidentment, no cal que contesteu perquè és una pregunta retòrica. Sí que vull dir que Marc Márquez també va dir això de la bandera del 93, que aquella era la bandera que representava els seus aficionats, el seu número, i que ell no volia agafar ni una bandera perquè li van preguntar tant per la bandera espanyola com per la catalana i ell va dir que agafava la seva, que era la del 93, que representava a tots els seus aficionats, cosa que em va semblar, sincerament, una gran resposta de Marc Márquez i molt intel·ligent. En fi, hem arribat al final ja d'aquest podcast dedicat a Pablo Lasso. Hem parlat de Pepe Lasso, de Pablo Lolasso i hem parlat de grans noms, alguns que no recordava i m'ha fet molta gràcia parlar amb vosaltres. I ara em deleixo per quan aturi l'enregistrament, abans de penjar això a les xarxes socials, que ens expliqui el que ens vol parlar el Raúl Donoso. Això ja quedarà en comitè privat de Fran Vázquez. En qualsevol cas, companys, ha estat un autèntic plaer. Jordi Marín, David Armadàs, Rubén Sancho, Raúl Donoso. Ens quedem a casa o sortim amb mesura o no sé ben bé què hem de dir ara perquè no m'acabo d'entendre. I Jordi, no sé si vols dir tu la teva etiqueta perquè encara hi ha fases. Un dia menys per acabar el confinament o la fase que ens toqui passar la següent? No, és que per això ho deia, que no sabia com t'havia d'introduir-ho, perquè dic, és que no sé si per fases o no. A més, pot ser que cadascú, bueno, alguns coincidim de zona, però altres pot ser que estem a diferents fases. Exacte. És evident, és evident. Sí. Ara, també reconec que prefereixo les fases actuals de les zones sanitàries que l'homenatge a un senyor que va crear les províncies el 1833. Parlo de Javier de Burgos, 1833, fi de la monarquia absolutista. Només dic això, per acabar. Déu-n'hi-do avui, de quins temes hem parlat. Vinga, va, que vagi molt bé, nois. Vinga, adéu. Que vagi bé. Adéu. Please stay home, please stay home. Don't want the corona, please stay home. Oh God, please stay home, please stay home. It's okay to be alone. Guille, tell him. Please stay home. If you need it, go to Mercadona. Go to Mercadona. If you live in Barcelona, there's not only paper in Arizona. Però estem bé, si ens hem de veure ens saludem de lluny. Estem bé, d'aquí 9 mesos hi haurà un baby boom. Estem bé, 2 setmanes sense sortir al carrer. Estem bé, d'aquí amb els meus amics amb res a fer. Stay home, please stay home. Don't want the corona, please stay home. Oh, please stay home, please stay home. Stay home for us and always sound. Well, me say 1, say 2, say 3. Yo dica, quédate a casa, me say. Stay at home, quédate a casa, diga. Stay at home, lávate las manos con jabón. Lávate las manos con jabón. Que es poca, toda precaución. Do all we together in a one action. When man call Willie, they upon the combination. Alongside the family, they upon son. Quédate a casa. It's okay to be alone.